Hola, benvinguts, benvingudes a un nou programa de Associat. Com ja saben, el programa on volem donar cabuda a totes les associacions de la Pobla, encara que en este cas tenim a un departament, el Departament de Cultura de l'Ajuntament de la Pobla. I és que després de l'etapa de José María arranca una nova etapa i volem saber tot allò que estan preparant i tots els esdeveniments que venen ací a la Pobla. Així que avui, en este programa, Departament de Cultura. A la Pobla hi ha espectacles consolidats com el Cafè Teatre al Centre Social i sales com l'Auditori de la Casa de la Cultura, on es donen cita els amants de la cultura per diferents espectacles, música, teatre o cinema. Avui volem conèixer qui està darrere de la programació cultural del municipi i què estan preparant per la resta de l'any. En este programa d'avui ens endinsem en el Departament de Cultura de l'Ajuntament de la Pobla. I per parlar de tot allò que estan preparant, tenim ací al plató de Telepobla a Joan Carles Rosselló. Ell és la nova persona encarregada de tota la programació cultural. Joan Carles, moltíssimes gràcies per estar ací al plató bon de Telepobla. Dia. Gràcies a tu per haver-me convidat. Diguem que fins ara estava un vell conegut també d'esta casa, José María, que ha portat molt de temps, i tu també, que ja portes molt de temps dins d'este món, pues, també el coneixes, no? Ja heu tingut molt de tracte amb ell, no? Clar. Clar, el vaig conèixer tant com a proveedor, quan jo tenia la meva companyia de teatre, per a vendre-li bolos, com després, òbviament, com a programador, hem tingut relació, a més, ell és un clàssic des del circuit, tant abans en el circuit teatral com ara en el circuit cultural. Pues, clar, la Pobla sempre ha sigut un lloc on tots volíem actuar i José María, un gran professional, clar que sí. Clar, bueno, és un xicotet homenatge també a un vell conegut i a un amic d'esta casa. I després d'esta etapa que ell deixa, has arribat tu. Primer, pues, conèixer-te un poquet a tu també, perquè tu has sigut moltes coses, com dius, has sigut des d'actor, no? Has tractat quasi tots els temes de la cultura. Sí, pràcticament la meva vida s'ha desenvolupat, la meva vida professional, s'ha desenvolupat sempre en el món del teatre, on jo sempre dic que des de carregar i descarregar camions fins a cosir vestuari he fet de tot, però sobretot m'he dedicat a l'actuació i a la direcció escènica. El que passa és que fa uns anys soc també professor i coordinador del mòdul d'arts escèniques del màster interuniversitari de la Universitat de València i de la Politècnica, on dono classes de producció, i a partir d'ahir me vaig començar ja a moure i a desenvolupar-me en el món de la gestió cultural, que realment la porto fent des de fa molts anys, però diguem-ne que d'una manera més per a institucions públiques no fa tant, farà uns 10 anys, 10 o 15 anys més o menys. Bueno, ja és una llarga trajectòria també. Sí, el que passa és que quan arribes a aquestes edats quasi penses que és desposseir. T'agrada pensar que és desposseir. I com entres també en contacte amb la Pobla, quant de temps fa que estàs ací? Com és aquesta relació? Aquesta relació, bueno, començar seguint xula per un sentit. Si estic ací és gràcies a, en principi, a José Ramón, que és l'arxiver de l'Ajuntament, que és alumne meu en una escola d'adults. Tenim un taller de teatre, ell és alumne meu de teatre, i un dia em va dir que, bueno, que la Pobla se quedava sense programador, perquè entre José María i jo estigués Sergi, que també va fer un molt bon treball, però Sergi se'n tenia que anar o alguna cosa d'estes, i aleshores José em va dir per què no parles amb la regidora, i ell mateix va concertar una cita, parlarem, i a partir d'ahir vàrem veure que sí, que era interessant la meva aportació, i assistem des de gener. Encara estic aclimatant-me al poble. Clar, i no sé quina és la sensació quan tu arribares ací a la Pobla, quina diagnosi feres del món de la cultura i de la situació que tenim, no? I com està, quins són els reptes que tu te planteges? A veure, encara estem en ello, com dirien els polítics d'abans, no? Estamos en ello. Estem treballant encara en aquest diagnòstic. Per què? Perquè tots sabem que geogràficament i poblacionalment la Pobla és peculiar en quant a que tot el nucli poblacional no està reunit, sinó que hi ha moltes urbanitzacions que d'alguna manera pues, són també, amb tot el respecte, perquè bueno, no es falta de respecte dir que són llocs dormitori, no? on a lo millor clar, n'hi ha inclús urbanitzacions que tenen més a prop el teatre de l'Eliana que el nostre.
Aleshores, un poc el diagnosi és això, no? Dir, com poder captar. Clar, jo vinc ara mateix d'un poble, l'últim en el que he treballat, en el que vaig incrementar un 89% l'assistència de públic. D'una mitjana d'entre 20 persones més o menys, arribarem a tindre diversos plens i una mitjana d'entre 200-210 persones a tots els espectacles. Se va crear un nucli d'amics del centre cultural, etcètera, etcètera, i d'alguna manera jo vinc en això en la motxilla, vull dir, tenc poder d'alguna manera incrementar l'assistència de públic. Per això necessitem una programació de qualitat, una programació diversa i que un poc agrada a tot el món, que això és complicat, però bueno, ja manteneu el que vull dir. El que passa en aquest sentit, quan jo sempre que parle de programació o parle de gestió cultural, tinc una màxima que és innegociable, que és que no es pot gestionar cultura d'esquenes al públic, d'esquenes al poble. N'hi ha que escoltar el poble, hi ha que saber quins són els hàbits de consum. Hi ha pobles que són molt musicals, Llíria, per exemple, en el qual pues, bueno, la programació de música clàssica és quasi una necessitat. Hi ha altres pobles que tenen una inclinació més cap a un tipus de teatre o per a un tipus d'espectacle. I a mi encara me falta sí, una miqueta d'escoltar això, no? Parlar amb les associacions de l'associat. Tenim el Consell Municipal de Cultura, ara quan acabem tot el tema de subvencions m'agradaria contactar amb les associacions que d'alguna manera són les catalitzadores de la cultura d'un poble, per a també veure quines són les inquietuds, què és el que tiren a faltar en la programació cultural, perquè al final la programació cultural no és només el teatre, no és només omplir uns continents, sinó que és una llavor social i en aquesta llavor de cohesió social has de mirar moltes més coses, perquè al final programar, que me perdonen els que me tinguen que perdonar, programar és fàcil, és comprar i tot el món sap comprar, no? Tens un catàleg, tens uns diners, bueno, pues ara vas comprant. Però jo crec que la gestió cultural va més enllà de la programació. Va també en aquesta feina de cohesionar la societat, d'entendre-nos entre tots i d'alguna manera construir el nostre bagatge cultural entre tots, no només des de la part de l'Ajuntament, sinó també des de la part de les associacions, dels grups, dels col·lectius, inclús de les persones i dels artistes del poble. No? Clar, i t'estava escoltant i la veritat que dona gust, no? També tota aquesta feina abans de programar, com tu dius que clar, és més fàcil, però clar, tota aquesta feina que esteu fent ara mateix, no? De veure com cohesioneu, la veritat que sí, a la Pobla, des del Cafè Teatre, que ja està molt consolidat, els grups de teatre, tant de la corporació i la part musical com teatral, sí que és de veres que hi ha un teixit molt, molt actiu també, clar, en coses com el Cafè Teatre, que també porteu en coordinació i que ja se podria dir que són esdeveniments culturals molta solució on la gent sí que respon. També és de veres que n'hi ha altres que a lo millor encara falla un poc esta, l'arribada de la gent, no?, al teatre. Sí. És clar, fa falta fer tota una feina, però t'estava escoltant i pense que la cultura no és minoritària, anar al teatre, no? Realment és alguna expressió que la gent sí respon si n'hi ha coses que els agraden. Clar. La pandèmia, sí, i perdoneu que parli de la pandèmia, però sí, és quasi inevitable. Un avanç i després, és inevitable. No? La pandèmia és alguna, ens va ensenyar moltíssimes coses i una d'elles que la cultura és necessària. La cultura és allò que ens fa no només humans, sinó que també ens permet viure en comunitat. Perquè al final la cultura, quan anem a buscar totes les definicions de cultura, al final és tot allò que, diguem-ne, fica en coneixement tota la sabidoria del poble, costums, etc, etc, etc. Perquè al final la cultura és el que ens fa viure en aquesta comunitat, normatives, tot això és cultura. Val? La cultura no és només les arts, la cuina és cultura, l'esport és cultura, la natura és cultura. Val? Tot és cultura, el que nosaltres fem des de que vivim en un poble, en un nucli i en una comunitat. Aleshores, l'important de tot això és, per una banda, tindre-ho clar, és a dir, fins a on arriben els nostres límits i fins a on podem estirar. Aleshores, al final de tot, aquesta correspondència entre poble i departament ha d'estar molt fluida, no? Se m'ha anat una miqueta la pregunta que m'has dit. Sí, estàveu treballant un poc en tu estàs treballant ja en tota aquesta relació clar, poble i departament, no? Clar. Seria un poquet el primer teu pas ara que has arribat. Clar, aleshores, quan programes, per exemple, un espectacle, per això passa així i en tots els llocs.
per molt que comuniques, i després, per supost que n'hi haurà moltíssima gent que dirà, ai, no m'ha enterat, i és de veres, no s'ha enterat perquè potser on viu o on no arriba per lo que siga la comunicació, no? Però sí que és de veres que hi ha espectacles que t'omplin un teatre i ja tens la garantia de que te va omplir, que és així, i n'hi ha altres que saps que, bueno, anem a provar perquè n'hi ha que programar de tot i anem a veure qui ve. És de veres també que en tots els pobles n'hi ha un col·lectiu de gent, un grup de gent que van a tot. I estos estensells són els clients, diguem-ne, estables, no? El que n'hi ha que buscar és perquè n'hi ha un altre tipus de gent que no ve. Per exemple, una de les espines que tenim en la gestió cultural és el públic jove. Val? El que passa és que, bueno, això seria camp per a un debat molt, molt, molt gran. Jo el que pense, i reduint-ho molt al màxim, i per ir de reduir les coses, no? És que els joves tenen una idiosincràsia i tenen ara mateix un camp d'oferta cultural i d'oci tan gran que de repente vindre a veure una obra de teatre com El perfume del tiempo de Arden, pues no motiva, no motiva. Perquè El perfume del tiempo de Arden, que en altres teatres ha omplit, així a la Pobla no va omplir, bueno, eren dates rares, perquè era un 9 de març, vull dir, és que n'hi ha moltes coses, moltes variables, no? També, clar, per fer... moltes variables que incidixen en la gestió cultural, no? Ara de repente vindrà Raül Anton d'ací uns dies, et puc assegurar que l'auditori estarà ple. Per què passa això? Bueno, també a l'hora de conèixer, a lo millor, no? Ja són referents que tenim més acostumats, els coneguem, són quasi més, clar, celebrities, no? Dins del món de la cultura, que fa que criden l'atenció, no? També, clar, del públic. Clar, a la fi hi ha una cosa que encara que des d'un romanticisme, a lo millor un poc inclús antiquat, dels gestors culturals, intentem programar de tot, intentem programar allò que és innovador, que de repente és una companyia alternativa, emergent, etcètera, etcètera, arriscant això a tindre una taquilla més bé discreta, no? Però hi ha una altra cosa, que és que ara mateix nosaltres estem, tots, vivim al ritme de la tele, vivim al ritme de les xarxes socials i vivim al ritme de les plataformes de streaming i demés. Aleshores, quan gestiones cultura, també has de pensar en això. Perquè també has de pensar en que el públic de sobte tinga damunt l'escenari algú que li sona, algú que segueix en xarxes, etcètera, etcètera, etcètera. Ara bé, ahir mos peguem de cara amb els pressupostos. Els pressupostos de cultura, anem a dir-ho clarament, no són massa elevats, hi ha que fer un encaix de bolillos. Ara mateix tinc una reunió amb la regidora per encaixar bé i per a veure com podem treure el màxim partit de lo que tenim, no? Aleshores, clar, no pots programar un espectacle, per exemple, de Raül Anton totes les setmanes. Clar. I això que Raül Anton tampoc és molt car. Però parle, per exemple, o pense en El Brujo, que ompli tots els teatres on va, inclús si repetís, torna a omplir amb el mateix espectacle, però El Brujo ja té és un car. Caché. Té un caché. Clar, té un caché molt elevat. Tornant un poquetet a això que has dit de la gent més jove, també se fan moltes iniciatives com el Anem al Teatre, el Teatre en Anglès, no? En diferents departaments també de l'Ajuntament, intentant com que tota aquesta gent jove vagi als teatres, aficione, conega un poquet, no? Tot allò que és el teatre. Això seria també un dels pilars, no? Per al futur, perquè ja se creen xicotets aficionats al món de la cultura. Sense ànim d'escandalitzar a ningú. I te parlo ara amb el cor en la mà, pense, i sempre ho he pensat, que sí, però realment no és tant com ens pensem. És a dir, al final, campanyes com Anem al Teatre, que són necessàries, no, el següent, o campanyes escolars, campanyes d'iniciació, fins i tot al teatre, perquè moltes vegades parlem amb gent que diu, bueno, jo l'òpera no vaig perquè a mi l'òpera no m'agrada, i li preguntes, però tu has anat alguna vegada? I al meu sí que ha anat. Però la primera vegada que anava a aquesta òpera, anava a una òpera equivocada. Val? Jo de més menú deia, és que per què porten els nanos a veure Don Juan Tenorio? Són tres hores de No és verdad, Ángel de amor, que és un gran text, però no és un text per a xavalins. Vull dir, jo, com tu, hem estudiat carrera, perdona, jo el Quixot me l'he llegit als 30 i pico.
Me'l vaig llegir en bup, perquè feia falta. En batxiller t'obligaven a llegir-lo, però el vaig llegir per a... Clar, per a... és esta obligació, clar, no?, de fer alguna cosa quan... Exacte. Este públic que va a aquestes campanyes és el que jo anomene, o el que anomenem tots, públic cautiu. És a dir, no és un públic que va lliure a veure una cosa. Val? Se ho passen bé, perquè és un dia que no tenen classe, veuen un espectacle que no està malament, que, bueno, que inclús es divertís, alguns d'ells hi són entusiasmadíssims, però diguem-ne que no mos garantís que se quede un públic ahí ja assumit. Això sí, uno que es quede ja és un gran èxit. I com se fa per atraure, no?, a la gent al teatre? Si aquestes campanyes, bueno, sempre n'hi ha alguno que els agrade i també pues, és d'agrair o van al teatre persones que potser d'una altra forma no anirien, però com se fa, tu que eres programador i que dona gust escoltar-te perquè se nota que portes molt de temps, no?, com se fa un poc per atraure al públic que potser ara ens mira el programa a casa per això de la televisió, però que pues, l'auditori de la Casa de la Cultura, la programació del Perfume que tu estaves dient, potser no està massa acostumat o no s'entera o no està massa interessat, no? Com se pot atraure un poc a totes aquestes persones? Pues vaig aprofitar aquesta gran pregunta que m'estàs fent per a dir que el temps que jo estic en la Pobla m'oferisc a que la gent contacte amb mi per mig del correu electrònic, que ara el direm, escultura@lapobladevallbona.es, per a qualsevol informació, i jo els informaré per què. Perquè pense que el fet de fer públic, de captar públic, té molt que veure en pedagogia, té molt que veure en informar al públic, no simplement dient, ei, que este dissabte n'hi ha això, sinó, per el que he dit abans, n'hi ha molta gent que es reacia a veure teatre, és que a mi el teatre no m'agrada, ja, però què has vist, què no has vist? És com allò, no?, quan érem menuts i dèiem, és que a mi els espàrrecs no m'agraden, però els has provat alguna vegada, no? Aleshores, és com també t'ho ofereixen. Val? Aleshores, pense que a l'hora de captar a aquest tipus de públic, primera, has de tindre un llenguatge que ells entenguen. Val? Jo tinc ara 56 anys i me sentiria ridícul parlant en el, diguem-ne, el llenguatge dels adolescents d'avui en dia. Em sentiria totalment ridícul. Ara bé, la meva feina és escoltar-los i saber que de sobte hi ha un col·lectiu gran de gent jove que està molt inclinada, per exemple, per l'art urbà, aleshores, per què no muntar una xicoteta mostra d'art urbà des de pintura urbana, des de música urbana, etcètera, etcètera, que puguen sentir-se atrets. I a la setmana que ve, quan ja has vingut a veure tot això, te diré, i ara vine-te'n al teatre perquè vas a veure un espectacle que te va a emocionar, val? Perquè al final la cultura és emoció, val? I l'art és emoció. Aleshores, pense que n'hi ha que fer una llavor de pedagogia molt gran, de mostrar, perquè moltes vegades prejuzguem les coses i rebutgem coses per la pura ignorància, per no saber. I fins ara, que portes des de gener, més o menys, com has vist els espectacles que tu haveu ja programat des del departament i la resposta de la gent, o quin ha sigut aquest feedback també, no? Clar. A veure, jo quan jo vaig arribar ja amb una herència. És a dir, ja Sergi havia parlat amb algunes companyies, ja havien tancat algunes dates, algunes altres les vaig tindre que remoure, reconduir... La sort que, o la desgràcia és que tinc, és que porto moltíssims anys en això, me coneix moltíssima gent, de fet, companys del departament que truquen per telèfon buscant-me a mi i tal, i ja directament me diuen, és un alumne teu, perquè moltes companyies d'ací de València pues, han passat per les meves classes d'interpretació o per les classes del màster de gestió. Conec a moltíssima gent, companys meus que començaren amb mi, i això em facilita molt la negociació. Mira, perdona, sé que teníem una data reservada, però ha passat això, què et sembla si la podem retardar o fer-la en un altre moment? Vull dir que hem pogut jugar a aquestes coses. Però el que s'ha programat fins ara, tant el Perfume del Tiempo, que és un espectacle molt xulo, que va pues, sobretot el que ara se remou de memòria històrica, la plaça de Mayo, tot allò, va vindre prou gent. Vull dir, no estiguem malament per al tipus d'espectacle que és. Què ens haver agradat? Que vinguera molta més. Perquè l'esforç econòmic és gran. Aleshores, i l'esforç econòmic que fa l'Ajuntament ha de tindre un impacte en la societat. Si no, no serveix. Vull dir, que de sobte tinguem en el teatre, en un teatre com el d'ací, un centre cultural com el d'ací, que de repente tingués mitja sala
plena no és un èxit. No és un fracàs, però no és un èxit. Val? Tu vols millorar, clar, no? Tota aquesta... Hem d'intentar que de sobte se genera un públic i lo de sempre, i lo que dic jo sempre en aquest aspecte és lo difícil no és generar públic, lo difícil és mantindre-lo. Que tornen, no? Clar, que se crea una continuïtat, que la gent diga, ostres, vaig a veure què n'hi ha, o vaig a enviar-li un correu a Carles per a que m'informe de l'obra que vas a fer la setmana que ve, de què va. Val? Jo, per exemple, en altres pobles fins i tot penjava en xarxes els trailers de les obres perquè la gent ho poguera veure, i després tenien un telèfon d'atenció i el mateix correu electrònic per a informar-se, perquè al final, torno a dir, i és molt important això, té molt a veure, i jo ho dic des de la honestitat total, la pedagogia. No tant l'ensenyar o l'adoctrinar a la gent, sinó la pedagogia, el dir, mira, això és això i servís per això. T'agrada? Sí, vine-te'n. No t'agrada? Ho respecte. Este seria un dels objectius teus, jo crec. I en quant a les sales, perquè és de veres que tenim l'auditori, així al centre social també el cafè teatre que se fa, com estan les sales, perquè clar, ara cada vegada anem tenint pues, l'espai Vallbona, quan s'obriga també la casa de la casa Bernal. Vull dir-te, al final el lloc està. Què te pareixen també aquests llocs? I també, parlant del públic, és diferent, però també el tipus de sala també fa espectacles diferents. Clar. A veure, el que en un lloc com la Pobla, que és un lloc gran, és un poble gran, té molts habitants, tinga diversos espais culturals, és molt bo. Vull dir, el que és la relació població i espais culturals està molt bé, està equilibrat. Val? Perquè tenim un espai gran per a poder fer grans actuacions, un espai més menudet per a poder fer coses, a lo millor, pues, que no caben en el centre cultural, però sí allí, i després tenim el centre cultural. I després tenim el parc, també, per a fer coses, i així fora, que també se fan coses. No? Aleshores, tindre diversos espais el que fa és que la gent pugui tindre i s'ascenda, no? De dir, ostres, en tal lloc fan això, en tal lloc fan allò, i vaig anant i vaig provant coses. I el que també és una de les llavors objectius que tenim que fer és cohesionar tots aquests llocs, és a dir, que no funcionen per separat, val? Fins i tot per a les associacions que demanen aquests espais per a desenvolupar les seues activitats i que estan totalment a la seva disposició, i per això estan, també han d'un poc jugar i ser, no? I sa feina de dir, val, no és que l'espai Vallbona siga un espai que va per lliure i el centre cultural és un altre que va per... No, han d'estar cohesionats i una cosa ha de remetir a l'altra. Val, avui vaig a l'espai Vallbona, que n'hi ha un concert de jazz, però la setmana que ve vaig al centre cultural, que n'hi ha un mag mentalista, com el que tinguérem la setmana passada o fa dues setmanes, no? Tony Bright. I crear un poc ese moviment. I després, òbviament, la gent que viu a les urbanitzacions, sobretot, i fins i tot la gent que està més a prop de l'Eliana que de la Pobla, el poder motivar-los a que de sobte vinguin així perquè s'està fent una bona programació. Perquè, i no només perquè s'està fent una bona programació, sinó, ojo, perquè, i això és important, perquè el públic s'ha de sentir protagonista de la seva cultura. És a dir, no vaig al teatre com un element passiu, sinó vaig al teatre perquè, d'alguna manera, jo he fet que aquesta programació siga així. No sé si m'expliqui. Sí, clar que sí. Bueno, ahí tens també molt de treball encara per cohesionar tot i els objectius que tens. Parlant del públic i de que es senta també actiu, parlàvem del el perfume i també de l'actuació del mag, de Tony Bright, que va donar gust també veure a tota la xavaleria i la xicaia, no?, de la Pobla encara d'entusiasmats. No? Com se fa també aquesta programació per als diferents públics? O què estàs tu ja preparant per a diferents públics que t'agradaria aportar, no? Perquè és de veres que el perfum era per a un determinat públic que va omplir mitja sala i que, de fet, molts d'ells tornaren a Tony Bright i digueren que s'havia agradat molt també l'altre espectacle, fins i tot de la comarca, havia viatge de Llíria i d'altres pobles. I, clar, com se mira un poquet tota aquesta programació que esteu preparant per als diferents, tenint en compte el públic? Val. Estem ara en un moment difícil, val? Difícil i complicat, per una raó senzilla. Hem canviat
models de govern, hem canviat models de gestió, uns per a bé i altres per a molt bé, i altres a lo millor que veurem si funcionen o no, però aquests canvis també provoquen que la visió de futur sigui un poc amb certa incertidumbre, no? I, bueno, què passarà, què no passarà, tenim en compte que en el moment en què canvia un govern, canvia també una manera de viure les coses, no? Parle sobretot del govern, en aquest cas autonòmic, també local, hi ha que deixar temps també per a que les coses vagin agafant el seu ritme, que vagin agafant les seues coses. No és una qüestió d'ideologia, és una qüestió simplement de gestió, perquè al final la política local, permeteu-me esta opinió, no? La política local és de tu per a tu, és a dir, com diuen, no? B2B, per a tu i per a mi, és gestió pura, no? Aleshores n'hi ha que esperar que tot vagi bé. Nosaltres estem intentant, dins de les possibilitats que tenim, com he dit abans, optimitzar recursos al 100%, perquè, òbviament, els recursos mai van a ser suficients. Sí. Sempre vas a demanar més, clar, no? Cada reunió. No, i a necessitar, no només demanar, sinó necessitar més. I el que anem a fer, el que volem fer és optimitzar al màxim els nostres recursos. Això què vol dir? Que la programació, volem que siga de qualitat, sempre dins d'una horquilla pressupostària que siga assequible, és a dir, no hipotecar el nostre pressupost en programar coses molt grans, sinó programar coses de qualitat però que de sobte siguin molt més assequibles per a poder respirar bé i acabar l'any bé i este procés de transició, com tu bé has dit al principi del programa, que el que fa és siga assentar molt bé un futur, no? Un futur de la cultura. Coses que tenim ara ahí al girar del cantó. Vale, pues com hem dit abans, Raúl Antón. Vale? Després, òbviament, anem a deixar pas també, òbviament, al concert de primavera de la corporació, que tinc ganes de conèixer, perquè no... Encara no s'has vist. No, jo sóc molt musical, vull dir, no tinc... Diguem-ne, no sóc músic, sí que he cantat, he sigut cantant tant en les arts com en el Palau de la Música, he fet sarsuela, sobretot. Però, bueno, diguem-ne que tot és d'oïda i no sóc... A mi em fiques un instrument i no sabria tocar-lo, però sí que tinc una educació musical i per a mi la música és vida, no? Aleshores, quan vaig a un poble i començo a treballar en aquest poble, la veritat que me mou el dir, ostres, m'agradaria ja, no? Veure un concert de la corporació de la Pobla, veure com sona, quines són les relacions entre ells, que és magnífic. A més, la corporació sempre atrau a molt de públic, perquè és de veres que, clar, ja ho té el públic i està esperant els diferents concerts que fan, no? Clar, la idea justament és, i ja que tenim el programa associat, no? Així hi ha un teixit associatiu molt bo i que n'hi ha que fer-lo créixer. No creixer a lo millor en número, però sí en qualitat i sí en aquesta cohesió, no? Perquè moltes vegades, i això passa en molts llocs, quan n'hi ha associacions de diferents temàtiques, pues un poc cada un, òbviament, agrana cap a casa, no? Però, ostres, que bonic que és que ens puguem ajuntar diverses associacions per a fer algo potent, no? Més potent. Per exemple, l'any passat, no fa dos anys, vàrem tindre una experiència molt bona en el poble anterior que vaig estar, que era el Càcer, en el que ajuntarem la SOMU, la Societat Musical, ajuntarem els col·les, ajuntarem el grup de teatre del Taller Municipal de Teatre per a fer un macroconcert, no? I va ser una delícia, perquè tot el món va participar. Perquè al final, i una de les coses que m'he deixat abans, quan parlàvem del públic jove, jo penso que la ferramenta fonamental per a fer el públic és la participació ciutadana. És a dir, en el moment que hi ha una participació i hi ha una involucració, el públic ja va. Val? És el que he dit abans de no ser un element passiu, sinó actiu de la cultura. No, has deixat molts tips així també en el programa, no? del treball que esteu fent. Estem quasi arribant al final. M'agradaria que alguns dels espectacles, perquè vosaltres feu una agenda per mesos o de cara al futur. Que... Estem acabant-la, perquè encara n'hi ha coses que no estan... Avui mateix tenim una reunió per a veure si ja podem quadrar-ho tot, perquè també estem en procés de subvencions i n'hi ha que demanar totes les subvencions a vida si pot haver. Val? Aleshores, coses que puguis anar de memòria a dir, anem a continuar fent cine, el cine és molt important,
tant per a públic familiar, infantil, bueno, familiar, infantil és el mateix, adults i fins i tot de majors, cine d'estrena, vamos, pel·lícules d'estrena d'aquest any, per això estem també contactant en empreses distribuïdores de cinema per a veure quina ens pot oferir qualitat en els preus. Sempre estàs, tens estar sí, sempre. Sí, tinc gaire el cap sempre, no? També anem a tindre música, de fet estem valorant, per exemple, jo ho llance, per al Nadal, si se fa al mercat, que sí, el mercat de Nadal, recolzar-ho amb actuacions a l'aire lliure de música, sobretot per a xiquets. També se faran espectacles infantils, ara anem a l'Anem al teatre, que anem a tindre Xerezade, que és un concert narrat dels contes de Xerezade, de Les mil i una noche. Tindrem, parla de memòria, Mai plou al gust de tots, de Xarop Teatre, que és un espectacle de medi ambient i de tot això, i després tindrem Vincent per al públic de secundària, que és la història de Vincent Van Gogh, que també és un espectacle molt, molt tendre, molt, molt emotiu. Després, en quant al que és la programació, que avui intentarem tancar-la, anem a intentar que siga això, molt variada, que pressupostàriament no se mos dispare, sinó que, i que siga de qualitat. Hi ha una cosa que a mi sí que és puntera i que no s'ha fet mai, i és aprofitar el Cafè Teatre per a mostrar tres sessions de monòlegs de tres monologuistes importants de la nostra terra, que després s'ajuntaran en un espectacle que es diu Comedy València, perquè l'empresa que ens ofereix això i que estem ara pactant amb ells pressupostos i demés és Comedy Plan, que és una de les companyies punteres a nivell de monologuistes, còmics, etcètera, etcètera. I un poc és això el que te puc dir a dia d'avui. Ja saps que ací a Telepobla també ens agrada tractar el món de la cultura i sempre estarem a guarxa a totes aquestes coses que aneu preparant, també per aquesta comunicació i difusió per a que li arriba a la gent a casa i puguen acudir com a públic actiu a totes les actuacions. Sí, m'agradaria per acabar un missatge final també, de, ja que t'han conegut i que tens les càmeres, pues, en aquesta relació que vols provar també en les associacions, en el públic i en la gent de la Pobla, que podríem dir relacionat al món de la cultura, als espectacles, a l'agenda cultural. Jo remarcaria el que he dit abans. Vull dir, al final, la gestió cultural és un servei públic i jo com a, en aquest cas, responsable d'aquesta gestió cultural, la meva llavor és fer aquest servei públic i, com he dit abans, m'oferisc a que la gent contacti amb mi, parlem, que ens coneguem, que puguem intercanviar opinions, val? I per això, com he dit abans, és important, per exemple, el correu electrònic, val? Que és cultura@lapobladevallbona.es, i el telèfon de l'Ajuntament, que perdoneu, com soy chico nuevo en la oficina, no me'l sé de memòria. Després el posarem. Però el poseu vosaltres, i tant al telèfon de l'Ajuntament com al correu, tota persona que vulga, tant del poble com de fora del poble, que vulga informació sobre la gestió cultural, sobre els projectes culturals de la Pobla, em té a la seva disposició per a poder explicar, informar, motivar, perquè jo el que vull és això, que vinguem, que construïm entre tots allò que tenim tan exquisit com és la cultura. I que a la fi, torne a dir, la Pobla de Vallbona sempre ha sigut un referent en la gestió cultural, gràcies a José María Contelles i als diferents governs que ha tingut el poble. Ha sigut un referent sempre dins de la, no dic ja de la província de València, sinó de la comunitat valenciana. Bueno, ha estat un plaer també per la pedagogia i per la passió que poses en tot allò que fas, que és la teua tasca, però que transmetes també a tot el públic i a tota la gent. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Carles Rosselló, per haver estat ací, i moltíssimes gràcies a tots a casa per la vostra atenció. Ja saben, cal anar al teatre, ser públic actiu i, com ell diu, apassionar-se de tot allò que és el món de la cultura. Així que sense més, acomiadem de tots a casa i moltíssimes gràcies. Adeu.